NFL a SAC, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield. Gurley takes off. How is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone. It's intercepted by Ed Reed. He goes all the way. Touchdown. Throws, swings it right, and the pass nearly, and is intercepted by Sehorn. He's got it on the run. Down the left sideline, cuts it at the 10, 5, touchdown! Touchdown! Molt bones, què tal? Benvinguts a NFL a SAC, el podcast on el saquerisme és amor. Oficialment comencem una nova temporada, tot i que aquest estiu farem les coses un pèl diferents i esperem que una mica més divertides. Avui comencem una sèrie de 4 programes especials on analitzarem les necessitats de tots els equips de la NFL. Avui és el torn de les divisions del nord. Veurem quines posicions o quines línies són les més dèbils i què han de millorar cada equip. Per cada franquícia, o gairebé totes, tenim un ambaixador sàquer que farà l'anàlisi per poder treure algunes conclusions. A més, tindrem un ambaixador sàquer amb nosaltres per poder aprofundir en el seu equip i aportar alguna cosa si és necessària. Cosa important, estem fent aquest podcast en directe, entre cometes, per Twitch. D'aquesta manera també quedarà com a vídeo, després així ho podreu veure, així que tindrem un canal més de difusió. Si van sorgint dubtes, si algú que ens estigui veient o així, doncs que ens estigui veient i que tingui dubtes, quan s'acabi el programa de manera oficial, ens quedarem uns minutets més per comentar amb la gent que ens estigui veient i si no, doncs tancarem la paradeta i tan contents. Dit això, saludem als Sackers titulars. Tenim el Jordi Bonet. Jordi, molt bones, què tal? Com estàs, company? Molt bona nit, Sackers. Bé, encantat de començar la temporada, que és veritat que encara falta molt perquè comenci a rodar la pilota, bueno, no sé si rodar, però bueno, ja cada cop ens queda menys pel draft, que ja és una primera parada per començar a assaborir l'esport, però bueno, això, amb ganes de que vagi tirant milles tot això. I tant, i tant. Tenim també amb nosaltres l'Arnau Huerta. Arnau, com estàs? Bona nit. Molt bona nit, doncs amb unes ganes increïbles de començar aquesta nova temporada de NFL a SAC. La podríem dir la primera sencera, no? Així que carregat després d'aquestes setmanetes de descans. Molt bé, home. I també tenim, avui, entre nosaltres no tenim ni el Sergi ni el Xus, però tenim un convidat, un ambaixador superespecial, a més de les Terres de Ponent, que ens agrada molt tenir també gent de Ponent. Òbviament que el saquerisme dona amor a tota la gent de tot el territori. Així que saludem al Carles AJ Lladó, ambaixador dels Cincinnati Bengals. Carles, bona nit, com estàs, company? Bona nit. Encantat d'estar aquí i aportar una miqueta un granet d'arena a la meva franquícia. Crec que en som poquets, a veure si arrastrem. Doncs fetes aquestes presentacions, passem ja al primer anàlisi de les necessitats de cada equip, avui amb les 2 divisions del nord. Som-hi, va! Doncs començarem aquest anàlisi. Avui, com havíem dit abans, tenim 2 divisions. Començarem per la divisió americana, la divisió americana del nord, la AFC Nord. Començarem amb els Pittsburgh Steelers. El que havia dit abans, per cada equip, o per quasi bé cada equip, tenim un ambaixador sàquer que ens ha fet arribar un àudio fent una mica d'anàlisis del seu equip i doncs, de manera a tall de reflexió ens ha dit quines són les posicions o línies que han de millorar de cara a l'agència lliure o de cara al draft ja. Llavors, començarem pels Pittsburgh Steelers. No sé, Arnau, si ja voldràs començar de cara a barraca. Presentem l'ambaixador i tirem l'àudio. Doncs mira, l'ambaixador dels Pittsburgh Steelers és ni més ni menys que un que no falla mai, que és el Jonathan Junell. A veure què ens diu dels Pittsburgh i a veure quines conclusions en traiem.
NFL a SAC. Hola, estimats Sackers. Gràcies per la invitació. Us vinc a parlar dels meus estimats Pittsburgh Steelers sobre les necessitats que tenim de cara al draft. La primera posició que m'agradaria comentar és la de quarterback, donat que hi ha un quarterback que a mi em té molt enamorat, Mac Jones, molt del perfil Big Ben. Donat que a Big Ben només crec que li queda un any per la seva retirada, seria un any d'aprenentatge de cara a Mac Jones i de cara a l'any que ve fos quarterback titular. No crec que caigui fins al pick 24 i molt menys que Pittsburgh Steelers pugi a per ell. Una de les posicions que hauríem de pensar en reforçar és la de center. Amb la marxa de Pouncey i els relleus que tenim no m'agraden gens, seria una posició bastant interessant de cara a futur. Una de les altres posicions que m'agradaria comentar seria la de cornerback. Amb la marxa de Hilton i la possible marxa de Nelson, degut a que Juju Smith-Schuster al final es queda i per temes de salary cap és molt possible que marxi, s'hauria de reforçar de cara al draft. Una altra de les posicions que vull comentar és la de linebacker. Amb la marxa de Dupré crec que és una posició que s'ha quedat molt coixa. També es parla de que els Pittsburgh Steelers vagin en aquest draft a per un tight end. No ho crec, per almenys en rondes altes, ja que amb el retorn de J.C. James al nostre equip, aquesta posició crec que queda bastant reforçada. Moltes gràcies a tots. Doncs hem escoltat les paraules del Jonathan Junyent. Jonathan, una abraçada i moltíssimes gràcies per l'aportació. Doncs ens ha deixat cosetes interessants. No sé qui vol començar de tots vosaltres, però començant ja per la primera posició, que és de quarterback. Voleu dir que aniran per Mac Jones? Home, el que està clar és que Mac Jones encaixaria molt bé a Pittsburgh. El problema que tenim és que Mac Jones encaixaria molt bé a molts altres equips, com per exemple a Nova Anglaterra, amb els Patriots, o de fet qualsevol equip que busqui realment un rerequart de pocket passer i ja està. Així que, bueno, a mi no em desagrada la idea de passar un any darrere del senyor Big Ben, però no sé si els hi arribarà. I, clar, haurien de fer un esforç molt gran per pujar, ja que venen de bastant endarrere en el draft. Jordi, Carles, ha mencionat també altres posicions, com ara la de center, que amb la retirada de Pouncey és una baixa bastant important, no? Ja que tenen una de les millors línies ofensives de la Lliga. Crec que també Villanueva és agent lliure, diria. Sí, i després, doncs, exacte, no? Llavors, si voleu anar primer per ofensiva i després per defensa, cornerback i linebacker i quarterback i center, ha dit, no? I també ha mencionat tight end. Jordi, tu mateix. Sí, no, a veure, una mica, per rematar lo de Mac Jones, que sí, però que no, és a dir, no els hi arribarà i com bé ha dit ell mateix, no veig a Pittsburgh pujant tantes posicions, amb el que implica de pèrdua. A més que està a la 24. Haurien de donar bastant per pujar. No ho veig factible. Respecte a la línia ofensiva és això. La veritat és que encara em falta el pròxim diumenge, no, el següent, que em sembla que parlarem de centers a College a SAC i aquí veurem a veure per on si hi ha material on Pittsburgh pugui agafar-se per substituir el center, que la veritat és que és important, però clar, en una línia que funciona com és aquesta, que era una de les millors de la Lliga, suposo que és més fàcil adaptar una peça. Però realment, clar, és una peça molt important i que ha de tenir feeling amb el quarterback i, bueno, a veure com anem. I això, una mica també l'expectativa de Villanueva, que es manté com a agent lliure sense que l'hagi fitxat encara ningú. No sé si potser rebaixant una mica les seves pretensions econòmiques pugui acabar quedant-se a l'equip, cosa que seria bona per ells, perquè al final és mantenir peces d'un entramat a la línia ofensiva que els funcionava també. I res, això. Respecte al center,
la veritat és que un center rookie no és gaire normal de veure. Normalment en les primeres temporades, almenys la primera, poden arribar a jugar, sens dubte, però ho hem vist, per exemple, a Dallas aquest any, en què han tingut un center novell, però no ha jugat tots els partits ni molt menys. Crec que és una posició semblant a la de darrere quart, que s'ha d'estar molt preparat per arribar i jugar com a titular indiscutible. Sí, l'únic que et deia de que si en algun lloc ho pots fer és en una línia que estigui molt ben... Però clar, sí que és veritat que té aquest punt extra al center, no?, amb el tema dels snaps, de la compenetració amb el quarterback, que sí, no és ideal que comenci un rookie de primeres ja com a allò, llavors ho veurem. Carles, de manera parcial, ja sé que a tots els d'aquesta divisió els hi voldràs mal, però intentem ser una miqueta neutres en aquest sentit. Per exemple... Tira tu, el que te surti. M'has quedat. No, bueno, el que et surti, eh? No, però... una cosa que sí puc dir és que com a rival divisional sempre hem tingut, sense saber exactament, perquè no és que no el segueixi, és una miqueta els deixem a part. O sigui, els aficionats de Bengals no ens hi fixem massa. Però sí que el que escolleixin sempre han tingut sort. O sigui, escolleixin les tecles adequades. I això és una gràcia per nosaltres, però normalment escolleixin bastant bé. No puc dir que no... No hi ha altres coses, però... Veuríeu descabellat que el pic número 24 dels Steelers fos intentar suplir la marxa de Dupree, protecció de línia, linebacker, perquè també és una... És a dir, hem vist aquesta temporada que la defensa dels Steelers realment eren unes màquines. Llavors, amb la baixa aquesta tan important, no, de Dupree, creieu que buscaran a primera ronda un protector de línia potent o si els hi arriba també al pic 24? També la línia la tenen amb Devin Bush. Devin Bush, sí. I TJ Watt, no? Per això, bueno, potser no... És a dir, és evident que la baixa de Dupree és important, però no sé si és el forat que necessiten en primera ronda, perquè al final... de fet, Bush és de fa 2 anys una primera ronda al Teta i tal. Sí. Clar, és el que tu què faries, Jordi? Què faries tu? Ostres, és que no sé, perquè al final... Saps què passa? Que la primera ronda tan baixa... Jo soc molt de... Jo soc de Tito Jones, soc de best player available, no? Perquè, a veure... I més quan tens... A no ser que tinguis una necessitat pura molt, molt claríssima, quan tens diferents... Que sí la tenen i es diu corredor, però bueno. Ja, però clar, però... Sí, es diu corredor, però es diu necessiten un quarterback perquè Big Ben ja està... Sí, però jo crec que en aquelles... Semi-retirat, ja. Com diu el Marc, a una 24 és quan comencen a sortir running backs importants. I, bueno, encara no els hem parlat amb els amics de college. Com diu el Jordi, bé, aquest diumenge no, l'altre tampoc, que és Pasqua, però el següent parlarem de corredors i hi ha un parell, 3 de corredors interessants que jo crec que el 24 estaran disponibles. El 24 arribaran, sí. Sí, és una opció bona, sí, te la compro. Doncs dit això, a manera de resum, podríem dir que els Pittsburgh Steelers necessiten un rerequart que faci una mica de relleu / aprenentatge amb Big Ben. La posició de tight end a la tancat també seria una mica a tindre en compte. Llavors el center, un cantoner, un cornerback i un protector de línia, un linebacker. Aquestes serien a priori les posicions a millorar dels Steelers. Anem ara, Arnau, amb els Baltimore Ravens, que l'ambaixador és bastant clar, no és el Xus, però és un gran amic seu, així que donem pas al Jordi, que el coneixeu tots com Jureneta. A veure què ens diu dels Baltimore Ravens. NFL a sac. Hola a tota la família de l'NFL a sac. Bé, soc Jordi des d'Ontinyent. Soc fanàtic dels Ravens.
Des d'ací li envio una salutació a Xus, que és el meu representant, no? El nostre representant ahir a l'NFL SAC. I res, m'han demanat que fera una xicoteta valoració de l'agència lliure del que ha sigut els Ravens. La veritat, hi ha diverses disparitats d'opinions, no? Podríem dir, a la família Raven. En veritat, veritablement, el tema de contractacions podem fer-lo molt ràpid, en un minut, perquè només dos contratacions. Kevin Ziller, el guard que ve de Giants, una contractació jo crec que molt important, i a més la més important de l'agència lliure, perquè l'altra contratació és un poc testimonial. Però sí, Kevin Ziegler és una bona contractació. Jo crec que per a un de les posicions on més va sofrir els Ravens l'any passat, jo crec que era fonamental reforçar la línia ofensiva. I bé, la veritat és que ve de Giants, que és un equip que va sofrir bastant en atac. Al principi teníem diversos dubtes, però el cert és que bé, hem preguntat i ens han dit que és bon jugador, que pel preu que l'han contractat Ravens està molt bé. És veterà, ve a aportar experiència, té bones estadístiques, coneix molt bé la lliga. Jo crec que bé, és una incorporació bastant correcta. L'altra incorporació ha estat el tight end Josh Oliver, que ve de Jaguars. És una mica testimonial aquesta contractació, perquè aquest tight end porta un parell d'anys a la lliga, sols ha jugat 2 o 3 partits, i jo crec que bé, Ravens han vist que té potencial, és un equip que desenvolupa molt bé els tight ends, i jo crec que bé, aquest ve per a competir a la posició de tercer tight end, no? Amb Jacob Breeland i amb algun tight end més jove que tenim al practice squad com Eli Wolf. Però bé, des de luego no és el que esperaven a l'agència lliure dels Ravens. Els Ravens tenen molta necessitat en diverses posicions. Les primeres és, com hem dit, la línia ofensiva, que almenys ha arribat un guard, però jo crec que tenim encara la necessitat d'un center. Però sobretot Ravens tenen moltes necessitats a les posicions de wide receiver i de pass rusher. No hem d'oblidar que els Ravens han perdut a Ngakoue, han perdut a Judon i han perdut a Ward, o sigui, 3 rushers, 3 linebackers exteriors. Bueno, Ward jugava més a la línia, però també era un rusher. Per tant, ahir els Ravens han quedat molt coixos. Ja veníem amb problemes de pass rush de l'any passat, per això es va contractar Ngakoue, i bé, ara mateix han perdut 3 jugadors més a aquestes posicions, no arriba ningú més. Jo crec que bueno, els Ravens sempre han sigut un equip molt pacient a l'hora de contractar a l'agència lliure, mai han fet grans desembolsaments. Sí que és veritat que l'any passat i fa 2 anys, bueno, venim d'un parell d'anys que sí que s'han fet grans contractacions, com va ser la de Campbell, com va ser la del Thomas. Però bé, Eric D'Acosta és de l'escola Ozzie, no? Els Ravens sempre van amb molta paciència, intenten no sobrepagar, i bé, això és el fet que sols hagin contractat a dos jugadors. Hi ha un poc disparitat d'opinions a la família Raven. Jo crec que jo estic prou tranquil, jo confio molt en Eric D'Acosta. És un tio que ha demostrat que porta molt bé la franquícia, que els trades, que les contractacions que fa mai estan sobrepagades, i bé, hi haurà que tindre paciència, hi haurà que esperar a veure què passa al draft, a veure si després fa algun traspàs. Encara n'hi ha alguns wide receivers interessants, alguns pass rushers que és veritat que són veterans, però per exemple està Clowney, i estan també T.Y. Hilton, estan Sammy Watkins a la posició de wide receivers. Jo crec que bé, vam intentar fer el traspàs per Juju Smith-Schuster, al final es va quedar a Steelers. Jo crec que Golladay se n'anava molt de les pretensions econòmiques de Baltimore. I bé, totes aquestes condicions sumades al final ha fet que sols 2 contractacions, no? I res, hi ha que tindre un poc de paciència i esperar a veure què ens deporta el draft. N'hi haurà que veure què passa amb Orlando Brown, no? És un jugador que ha demanat el traspàs i encara està a Ravens. Si el traspassen, bueno, pot entrar en l'operació algun rusher, algun wide receiver, o poden treure alguna ronda més al draft, no? I això tindrà
intentar cobrir un poc les necessitats. Ara mateix els Ravens, amb la plantilla que tenen, és pitjor que la de l'any passat. Jo ara mateix crec que no són contenders, però bueno, queda encara pre-season, queden moviments per fer, i jo crec que ara mateix a la divisió els Browns estan prou per davant, els Steelers estan ahí i a veure què passa, no? Bueno, molta salut per a tots. M'he allargat igual un poc massa, podeu retallar-me l'àudio. I bé, molta salut per a tots, molta salut per a la família de NFL a SAC, i bé, Ravens Flock per sempre. Vinga, adeu. Doncs aquí el teníem, al Jordi, una abraçada pel Jordi cap a Ontinyent. Ha dit coses bastant interessants. Una d'elles, crec que el Xus ho subscriu 100%, perquè durant la temporada passada ja ho deia, i és que l'arma de receptor, no? La posició de receptor era una assignatura pendent i de moment veiem que encara no s'ha posat solució. També ha dit línia ofensiva. Ha marxat Marshall Yanda, una peça clau en la línia ofensiva de Ravens, i després també doncs, amb les marxes que ha tingut amb aquest mercat de fitxatges, defensive ends, linebackers, pass rushers en general. Com veieu aquests Baltimore Ravens? Els hi falta una miqueta d'activitat, no? Potser? Una mica de xispa. Sí, és un equip que ha passat fa 2 anys ser un dels equips top de la lliga i que fa 2 anys tots els posàvem com a possibles campions. L'any passat que es van desdibuixar un pelet i ara mateix això, tal qual ho ha dit el Jordi, no? El Jureneta, que ara mateix és un equip pitjor. Llavors, no acabo de veure, és això, no sembla que s'hagin mogut molt quan les necessitats eren bastant clares, sobretot el que diem, no? Receiver, línia i altres, no? Pass rusher. I hi havia opcions aquí a l'agència lliure que no han fet anar. No sé exactament com ho tenen ells plantejat al draft, però bueno, no deixen de ser estan bastant avall trient la primera ronda a la 27. Bueno, no sé, jo estic expectant a veure com milloraran aquest equip, perquè entenc jo, quan estàs en aquesta posició, que has estat allà, ostres, acaba d'intentar-ho, però bueno. Encara amb contracte de rookie de la mar, és que ho han de fer ja, no sé. Carles. Bueno, com a contender també de la visió, són uns equips que, tenen un cicle. A mi, més que wide receivers, el que no m'agrada és el quarterback que tenen. O sigui, aquest any se l'ha vist bastant més indecís. És quan ha començat a patir. Sí que és cert que igual el cos de wide receivers no era el que era, però és que tampoc ho era la mar. O sigui, l'he vist una miqueta amb el fre m'han posat. Tot l'altre, home. Baltimore, normalment, des de l'època de Ray Lewis, és un equip que en defensa a la gent li agrada. No sé exactament, però jo crec que és un equip que en 2-3 anys tornarà a estar dalt. Espero equivocar-me, totalment. Sí. Però són equips, Steelers, Ravens, són equips més que d'atac, són equips defensius. M'agrada com defensen. Ens hi podem aplicar el cuento Cincinnati, però són equips que també són. A mi m'agraden. No el veig per a res pitjor. Simplement és un parell de peces. Arnau, escolleixen els 27, Sí, està clar que no podran agafar ninguna de les estrelles principals del draft, però bueno, al draft sabem que hi ha jugadors per tothom i algo vols i caurà segur fins al 27. Jo estic una miqueta entre el Carles i el Jureneta. Crec que ni tant ni tampoc, perquè crec que sí que els hi falten peces, però crec que és una franquícia molt seriosa i ho han demostrat ja porten anys i per això tenen aquests cicles de tornar a estar dalt tan curts. I en aquest cas sí que és veritat que tenen que afrontar el nou contracte de la mar, a veure, veurem realment el que hi aposten,
perquè ja sabem que Lamar, al ser un tipus de quarterback tan corredor, la vida és molt més limitada en duració. Llavors veurem a veure quant de temps s'hi lliguen amb ell i de quina forma. Però és això, més enllà dels receptors, jo crec que per on es construeixen els equips, que són les línies, tant ofensiva com defensiva, van patir baixes l'any passat i aquest any, i crec que poquet a poquet hi estan tornant, agafant peces, com ha dit el Jordi, aquest guàrdia que ve de Giants, i bueno, recordem la magnífica extensió del left tackle que van fer la passada temporada. Per tant, jo crec que estan en el camí i sabent el GM que tenen, jo tinc confiança plena en que arribaran per començar la temporada en una bona posició. Jo voldria destacar, abans de passar als Cleveland Browns, la baixa de Mark Ingram, que crec que és un corredor que a mi m'agradava força i no sé com supliran aquesta carrera. Bueno, podríem deduir una mica, no? Perquè Lamar Jackson, doncs, li dones la pilota i es posa a córrer, però el cos de corredors de Ravens no em desagradava. Llavors, caldrà veure com supleixen també aquesta línia. Dit això, passem als Cleveland Browns. L'ambaixador que tenim dels Cleveland Browns és l'Albert Mora, que també li donem les gràcies abans de sentir-lo. I a veure què ens diu dels Cleveland Browns, que a priori també és un dels equips que venia molt forts. NFL a sac. Hola a tothom, hola Sackers, soc l'Albert, un seguidor dels Cleveland Browns, i els de la comunitat han tingut la mala idea de preguntar-me què em sembla aquest mercat de fitxatges en clau del meu equip. La veritat és que no sóc un gran especialista, però he pensat aquestes coses. La veritat és que m'han canviat la franquícia de cap a peus. Els 2 últims anys estan fent moviments lògics, amb el que havíem arribat a tradejar, a fitxar, a fer coses incomprensibles, tios que llançaven cremats a les escombraries, i ara estan fent... Mira, se'ls ha acudit de fer un equip. Doncs mira, sobre els millors, fent coses lògiques, fent fitxatges lògics. Jo he desgranat en 5 punts, a veure què us sembla. Primer, cal tenir en compte que aquest any tornaran jugadors lesionats amb lesions de llargues durades que havien de ser importants. Per exemple, en atac, Odell Beckham Jr. i en defensa, Grant Delpit, un safety que havia de marcar una època a la defensa i resulta que es va lesionar a la pretemporada i no vam poder veure com pintava aquest jugador que tenia molt bona premsa. Segona, el general manager s'ha dedicat a omplir forats generats, com per exemple el que va deixar Ogunjobi a la línia defensiva, i ha fitxat Malik Jackson, un experiment que sembla que, pel que diuen tots els que hi entenen, que millorarà el rol que ve a suplir, però bé, poc risc perquè l'han fitxat només per un any. Tercer punt, a l'ofensiva s'ha de tocar molt poca cosa, és important mantenir-ho. Tenim un backfield molt fort, amb Chubb, amb Hunt, tenim un quarterback que està sent líder, que està construint un equip al seu gust, amb els seus interessos. Tenim un cos de receptors molt solvent, que estan funcionant. Tornarà OBJ, que ha estat tota la temporada, o bona part de la temporada, lesionat, i tenim una línia ofensiva molt sòlida. A més, els tight ends, una de les debilitats de Stefanski, el nostre head coach, estan funcionant de forma solvent. Quart, la defensa, és on hi ha tota la feina per fer, sobretot amb la secundària. I de moment ja hi ha un parell de moviments molt interessants fets. Un safety, John Johnson, tercer, que pinta molt bé, jo no el conec gaire, però tot el que diuen és espectacular, realment sembla una gran incorporació i a més amb un contracte de llarga durada. També un cornerback de molt bona pinta, Troy Hill, un níquel que ens ha de donar moltes tardes de glòria. I a més alguns fitxatgets d'aquests petitets, com per exemple Anthony Walker, un linebacker, o Takk McKinley, un edge rusher que també té molt bona pinta. Tenint en compte tot això, jo crec que aquesta general manager ha fet la feina que li tocava fer, ha aprofitat molt bé la free agency i ara s'obre un gran interrogant. Amb la feina feta, què anirà a buscar el draft? Doncs home, suposo que com que aquest any amb el tema de les restriccions de Covid i tot això, el que hi ha al draft seran realment sorpreses i sobretot incògnites, doncs bé, no ha volgut deixar tot el joc
pel draft, se l'ha avançat a la free agency i el que pugui treure el draft, benvingut serà. Que funciona? Perfecte. Que no funciona? Mira, és una loteria. Jo la feina ja la tinc feta, els forats els tinc tapats i tot el que vingui, benvingut serà. Vinga, ens sentim. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Albert. Ho fa amb un èmfasi i una gràcia que dona gust sentir-lo. Ell bàsicament ha dit que els forats o que la principal preocupació a tindre en compte en els Cleveland Browns és la secundària. Hi esteu d'acord o no? Totalment. Jo crec que hi ha més coses, evidentment, a cobrir, però crec que era el forat més gran que tenien. I crec que, com ha dit l'Albert, han fet molt bona feina. La primera setmana d'agència lliure, pensem que només estem a la primera setmana, que encara queda temps molt de temps, de fet, per firmar més agents lliure, però s'han avançat molt bé i la secundària, la veritat que ara realment crec que és més aviat una fortalesa. Potser els falla segons com, igual una mica a l'exterior, els cornerbacks exteriors, però com ha dit ell, el níquel ja estava encobert, els safeties amb el draft que van fer l'any passat més el que han firmat ara estan coberts. Potser la línia interior, que sens dubte amb Garrett i el mateix Tag doncs és una línia ja més que competent, però haurem de veure si l'interior també el reforcen, sobretot a través d'agència lliure, ja que a draft realment no és un draft molt carregat de talent a defensive tackle. I l'atac, com deia, recorda una mica un equip que porta una estrella per allí a l'est, que l'atac molt poques coses tenen que canviar. Jordi? Sí, bueno, subscric totalment el que diem, que crec que Cleveland Browns, és com, han agafat un mitjó i l'han girat, no? Vull dir, el que ha estat tota la vida, no? Un equip fent coses estranyes, sí que tenint, no? Com han agafat i han transformat, a part d'una plantilla amb jugadors estrella, que ja era l'any passat, però a part les coses serioses, no? Ostres, que segurament el que més fallava a la secundària és que per mi els fitxatges de Johnson i Troy Hill em semblen absolutament decisius per creure'ns aquest equip i perquè siguin... De fet, l'any passat ja van demostrar que tenien opcions, perquè ho van fer molt bé i a playoffs ho van fer genial. I si a sobre l'equip és millor i encara estem això a l'espera que pugui haver-hi algun altre fitxatge en agència lliure i, evidentment, del draft, que sempre pots acabar traient alguna coseta, me'ls començo a creure, aquests Browns. La veritat és que, Carles, no d'allò, però o sigui, portem 3 equips i no n'hi ha cap que tingui mala pinta, vull dir que no sé. No en té cap. O sigui, ja he comentat abans off the record que la FC Nord normalment té pinta de dura. De Cleveland, sembla que hagin vist la pel·lícula de Draft Day i s'hi han aplicat el cuento i ho estan treballant bé. És cert que tenen bones línies. Jo, a Cleveland, si haig de posar una taqueta, potser és veure com Mayfield realment és el quarterback que diuen. Perquè, per desgràcia, els 2 partits que va fer brutals també els vam fer All-Star nosaltres. Vull veure aquesta continuïtat, o no, però... En part estic d'acord, Carles? Estic d'acord. Té un bon equip. També... Sí, digues. No, vull dir que les peces estan treballant. O sigui, que a més, el que ho ha comentat és cert. O sigui, estem parlant d'un draft una miqueta sorpresa. Perquè Sewell sí que és un jugador que tothom vol, però és un jugador que porta un any sense fer res. O sigui, hi ha molts jugadors que s'ho han pres una miqueta, sí, anem a veure els Pro Days aquests, però clar, estem parlant que no són les mateixes marques que si estiguessin fent el que haguessin de fer. Ja veurem. De moment és veritat, o sigui, de la AFC Nord, per mi, Cleveland és més contender que Ravens o Steelers. Això de moment bé. Veurem amb Mayfield. Tinc els meus dubtes. Amb aquesta, posaré una miqueta la cirereta al pastís dels Browns. Quan es referia a l'Albert a la secundària, a mi també em venia el cap, més que cantoners i cornerbacks, em venien els linebackers. Crec que potser, si haguéssim de filar una miqueta més prim,
potser és una de les línies que haurien de reforçar bastant per acabar de fer aquesta defensa més explosiva. Però, bueno, en tot cas, veurem a veure què s'emporten entre l'agència lliure i el draft. Carles, és el teu torn. Per això et tenim aquí, per parlar una mica dels Cincinnati Bengals, uns Cincinnati Bengals que venen d'una temporada on tenien la perleta nova dels Tigres, Joe Burrow, no se'l va protegir o no tenien suficientment bona protecció per assegurar la seva salut i així ho vam patir tots, no només vosaltres, Carles, sinó tots, perquè teníem moltes ganes de veure com es desenvolupava aquesta temporada Joe Burrow. Llavors, vinga, tot teu, l'anàlisi dels Cincinnati Bengals. Ho faré en plan... Sí, és veritat que no es va protegir, però hem de recordar que va ser merament un accident, perquè em sembla que era un jugador de la línia que queia endarrere per no fer mal a un altre i va enganxar malament el genoll. Sí que és cert que la línia... O sigui, és que hauríem de fer un anàlisi d'una hora i mitja dels Cincinnati Bengals. Perquè si Cleveland, Steelers o Baltimore estan fent les coses bé, nosaltres som absolutament tot al revés. Sí, és cert que no s'està treballant, no és que no s'estigui treballant, no s'està fent tot el correctament que voldríem dins el grup. O sigui, nosaltres ja anem veient coses, es van treballant, però no amb la rapidesa que nosaltres voldríem. No sé si és que Mr. Brown la xaqueta la segueix tenint allà sota guardada, però realment l'únic moviment que per mi a mi m'ha agradat és que Bobby Hart, al fitxar, em sembla que és el Rafe, que és dels Vikings, que venia de Vikings, ha ajudat a fer marxar, però la línia ofensiva és un desastre. Estem tenint amb Jonan, que era de primera ronda, que surt lesionat, encara no ha pogut treballar bé. Fem servir Spain, un jugador que ara està fora i encara no se l'ha renovat. Estem parlant de Suafilo, que també és un jugador que nivell justet. Estem parlant de jugadors, hòstia, no és un nivell per mantenir a NFL. Ja no els Bengals, sinó són jugadors justets. Després podem parlar dels tight ends, no els fem servir. Taylor, jo crec que només els fa servir per bloquejar. Semple potser sí que hagi fet alguna recepció, però zero. Linebackers, 2 rookies. Lawson s'ha marxat a lo que és a Jets. És que Bates potser sí que seria un jugador en defensa, però tot l'altre podem parlar punt per punt. Em sembla que a dia d'avui ens fa falta absolutament tot. O sigui, necessitem 20 draft per poder fer feina. I l'agència lliure, Henderson, el deficient dels Saints, se l'ha fitxat perquè s'ha deixat anar Gino Atkins, incomprensible, però bueno. Va marxar a Carlos Dunlap, o sigui, un altre pedazo de jugador a Seattle, per una setena ronda i un jugador que no va ni debutar. Bueno, podem parlar de coses... Mira, l'únic que potser sí que m'agrada és que va aparèixer Higgins i Boyd. I AJ Green ha marxat. Veurem. La idea és que ens fa falta, ara ho estem parlant, ens faria falta a dia d'avui és 2 guards directament, wide receiver, perquè en tenim 2, edge, kickers, Fat Boy, el que li diem, els que ha fitxat per Lions, sí, estan rient. I a Detroit acaben de celebrar totes les hamburgueseries, sé que hagi anat allà directament. Sí, aquí també el coneixem com el senyor Teatre, perquè va ser el que és el kicker que després de fallar es va agafar la mà i resultava que el bessó resultava que era l'altre bessó, bueno. Sí, això és comentat. Cincinnati històricament és un equip que hauria d'estar, o sigui, creiem, almenys en la meva opinió, és un equip que li deuen una. Sí que és veritat que el senyor Brown no és dels que pugui gestionar. Ara tenim, em sembla que no sé si és la seva filla, que ja comença a portar temes dins de la gerència i es veu una coseta. Per altres ens fa falta absolutament tot. O sigui, línia ofensiva, ens falta defensive tackles, ens falta linebackers. Hem de recordar que ens queden només un jugador de segon any i els altres són rookies, o sigui, aquest any, de linebackers.
els cornerbacks... S'ha fitxat a Cheto, que li diuen Cheto de Dallas, ja veurem, crec que és aquest. Bé, podem parlar el que vulgueu, o sigui, ens fa falta absolutament tot. No, pel que dius, Carles, és una mica una reestructuració a llarg termini, o mitjà a llarg termini. Ja que us falten tantes coses, no sé si en poques temporades podreu suplir tots els buits i veure que agafa forma tot l'equip. Però veient que sou el pic número 5, tu per a qui apostes? A dia d'avui, la idea és clara. Si arriba Sewell. Tot i que no sé si arribarà. Crec més que arribarà. S'anirà cap a Miami que no cap a nosaltres. I si no, seria Chase. Si un d'aquests dos no arriba, jo tindré clar que és baixar posicions i buscar Letterwood, que és el d'Alabama, i algun linebacker en segona ronda que fos, però a nosaltres ens fa falta començar amb coses ja contundents, ni running backs ni res. Crec, la idea. Tot i que crec que el Jordi ja té clar que també s'anirà cap a Miami. Sí, però... No, sí, això, vull dir que jo crec que Sewell no us arriba, però Chase jo crec que sí que us arribarà i que efectivament heu de treballar des de les línies, o sigui, és que les línies són vitals i com dius, és que jo no sé si teniu la pitjor línia ofensiva de la Lliga, però està allà i clar, esteu... Ens podeu posar la medalla, som conscients i estem ja, vacunats perquè sabem que això ha de canviar. O sigui, pensa que nosaltres, crec que era el línia ofensiva, dels Patriots, Turney, la idea és que portàvem allà bombejant i un dia per l'altre se'n va a Kansas City. Nosaltres, la mare del Tano. Hagués sigut un molt bon fitxatge per Bengals. Sí, bueno, qualsevol cosa millora el que tenim. Això ho tenim bastant clar. O sigui, imagina't, que ni en Villanueva estan parlant, imagina't el nivell que ha de tenir. Sí, però sí. I el problema és una mica el que dius tu, no? Quan parlàvem això, no? De franquícies sèries, no sèries, clar, el problema és que esteu a la divisió de les franquícies sèries, perquè Pittsburgh i Ravens, si algo són, és això. Browns, que era una mica una casa de barrets, resulta que ara són sèrios. I, ostres, el senyor Brown, doncs això, que no sé quina edat deu tenir, però igual ronda els 90 anys. Però, bueno, i és això, no? Ostres, un equip que és evident que esteu en modo reconstrucció i poca cosa que teníeu, ostres, el que dius, si és que en vez de reconstruir us estan marxant peces i està el senyor Burrow més sol que Laura, pobre. No sé, de base, línies, perquè és l'ABC del futbol americà, necessites cobrir, necessites tapar el teu quarterback, necessites tapar el teu corredor i necessites intentar aconseguir caçar al contrari. Llavors, això ho necessiteu com el pa per mi. També t'haig de comentar que, una de les coses que porto temps dient, inclús amb el podcast que tenim de Bengals, és que Narumo és una persona poc vàlida. És un coordinador defensiu que ja no hi hauria de ser. Ja no parlo de Taylor, que em faria una mica de vergonya que en 4 victòries o 5, més 2 de l'any següent, pugui aguantar el lloc. Això en cap equip de la NFL passa. Si mínimament tu vols ser contender o almenys que veguis que es va pujant. Que Brown és una persona... Estem resant i posant veles i el que faci falta per a veure què passa, però si és veritat que els coordinadors ja veiem que no funciona, això es transmet també al... Sí, però és això, no? Dona la sensació d'una mica d'estructura poc moderna, no? És tot una mica... Però bueno. Bueno, recordem que Bengals és l'únic equip de la NFL que no té una instal·lació coberta i que precisament no juguen a Florida, precisament. Correcte. Bueno, jo volia donar-li, per acabar, una miqueta d'ànims al Carles, perquè jo crec que sí que els hi arribarà Sewell. Jo crec que Miami s'anirà per Chase o segurament Chase o algun altre receptor. I jo crec que Sewell sí que arribarà a Cincinnati i podran començar a construir aquesta línia ni que sigui amb un talent generacional, que, algo és algo. Jo soc conscient, soc partidari de que els partits es guanyin
per atac i els campionats són defenses. Cincinnati, a part de que puguis reestructurar la línia ofensiva, on crec que haurien de fer, bàsicament, és una línia potent de defensa. Tot i que a mi m'agrada Parsons, he sentit que és una persona una miqueta amb un caràcter especial. O sigui, faltaria un linebacker tipus Ray Lewis, o sigui, amb una mica de caràcter per poder dir, vinga, va, alçar, perquè la defensa, durant tota la temporada, s'han fallat molts placatges i hem de tenir en compte que tenim bastants rookies a la defensa, bastants. Bé, a veure. Bueno, no sé si vols afegir alguna cosa més, Carles. Si no, passarem a la divisió... Doncs passarem, si et sembla, companys, passarem a la divisió de la Nacional, la divisió Nacional Nord. Començarem amb els Minnesota Vikings, un equip que el nostre ambaixador és el Sergi Artés, ja un conegut del programa. I, bueno, anem a escoltar a veure què ens diu el Sergi Artés sobre els Minnesota Vikings, a veure quines posicions han de millorar. NFL a sac. Bona saca, soc el Sergi Artés i ara us vinc a explicar les necessitats dels Minnesota Vikings. La primera necessitat seria reforçar la part esquerra de la offensive line, ja que després de que s'hagi anat Riley Reeves ha quedat com un espai buit d'una offensive line que ja fallava la temporada passada i els Vikings necessitarien agafar una bona peça per millorar la protecció al quarterback. La segona necessitat seria també de la línia, però en aquest cas de la defensa, ja que en aquesta temporada la defensive line ha estat molt baixa. Estava, crec que al top 29 de defensive lines de tota la lliga. I bueno, sí que és veritat que hi ha hagut la lesió de Daniel Hunter, que era la peça més important d'aquesta unitat, però igualment donava molt a desitjar i els Vikings en aquest draft haurien de buscar reforçar-la el màxim possible. I com a última, necessitarien un safety o algun jugador de secundària, ja que per temes del salary cap, Anthony Harris s'ha hagut d'anar i poden haver-hi rumors de Harrison Smith que també es pugui anar i els Vikings necessitarien reforçar aquest possible buit que pot haver-hi a causa del cap i també s'ha vist durant la temporada que la secundària era encara molt jove, molt talent, però que li faltava experiència i aquestes serien les top 3 necessitats dels Minnesota Vikings pel draft 2021. Doncs hem escoltat les paraules del Sergi Artés. Sergi, moltes gràcies, una abraçada. Ha començat dient els 2 punts a priori febles dels Vikings, la línia ofensiva i la línia defensiva, les 2 trinxeres, el que parlàvem, no? La base d'un equip sòlid ha de ser la línia ofensiva i les trinxeres en general. També ha mencionat la secundària, concretament la posició de safety, i jo inclús m'atreviria a afegir receptors i tight end, perquè ha marxat Kyle Rudolph, que era un dels líders que quedava, entre cometes, i a la secundària, almenys a la posició de cornerback, tenen ara una figura líder veterana de la lliga com és Patrick Peterson. Per tant, podria estar d'acord, no?, que les línies defensives i ofensives potser sí que fan molta falta als Minnesota. Com ho veieu, companys? A veure, Arnau. Bueno, jo crec que la secundària realment l'any passat era molt jove, llavors realment feia falta un fitxatge de l'estil de Peterson, a més amb un salari prou considerable per la talla del jugador i a més han aconseguit també mantenir un bon grup de safeties, però el que deies, tant la línia com a la línia ofensiva crec que s'haurien de millorar.
al igual que el cos d'ales tancats un cop marxat Rudolph. Però bueno, suposo que això és una mica secundari, tenint un corredor amb bones mans com és Coop, i a més dos grans receptors com són Thielen i Jefferson, el rookie, que encara serà segon any i segurament seguirà creixent. Per tant, bueno, sempre el rerequart Cousins, el Francesc Cousins, que no sabem mai per on et sortirà. Pot tenir una nit estel·lar, però realment és molt irregular. Però bueno, no veig els Minnesota Vikings canviant de rerequart. Així que en l'ofensiva jo em decantaria per ales tancats i línia, que això es pot trobar en rondes més profundes i també a l'agència lliure. I, en canvi, per la defensa sí que tant crec que la línia com linebackers i tant la línia, tota la línia des d'interior i exterior necessita una mica de reforços. Sí, jo poc més a afegir. L'únic que dius línia exterior sí que recuperen Hunter, no? Perquè Hunter va estar lesionat. Cert. Sí, Hunter sí que torna, però realment a l'altre costat no tenen ningú. Ja. Bueno, no, sí, hem de veure i al final les línies, una vegada més, amb aquests equips així que estan a mitja taula i que estan, això, no? Té bones armes, tal. Bueno, al final les línies et donen la vida. Bueno, he vist que han adquirit Dalvin Tomlinson, que crec que era de Giants. Bueno, línia defensiva, però bueno, més enllà d'això, poca cosa més, diria. No sé si, Carles, si vols afegir alguna coseta. No sé si tens dominat una mica els Vikings, però bueno. No, sí, o sigui, aquest any el que he fet és, gràcies al Covid, és menys partits de Steelers, em sembla que ho he vist pràcticament tot. Sí que és veritat, a mi Cook l'he tingut a les fantasies i és una màquina, o sigui, amb la pèrdua d'alguna peça de la línia ofensiva, o sigui, això li m'agrada i, evidentment, el que han de trobar és una peça perquè pugui ajudar. És una bona arma que tenen perquè Cousins és el que heu dit, o sigui, avui blanc, demà negre, o sigui, és irregular, o sigui, com bastants quarterbacks almenys aquest any, i en defensa sí que és veritat que encara que hagi vingut Peterson, o sigui, ja té la seva edat i la veritat és que podrien reforçar alguna cosa més. Doncs amb aquestes posicions ens quedem. Ara anem pels Green Bay Packers, l'opi dels Sackers, perquè tenim tropocientos de formatgers. Així que, qui millor per fer-nos d'ambaixador dels Packers? Doncs el Dani Gadea. NFL a SAC. Sacs des de Mataró, soc en Dani i vinc a fer d'ambaixador dels Packers per aquesta off-season i faré com si en sapigués una mica, a veure si cola. A veure, per parlar de l'off-season de Packers, penso que cal tenir en compte 3 apunts previs per posar context i entendre com estan. Primer de tot, és un equip amb molts problemes de cap, un dels que més en la NFL. Per això ja ha hagut de fer molts ajustaments amb reestructuracions de contracte de Smith, d'Amos, de Linsley ha marxat, Wagner l'han tallat, etc. Segon, que hi ha un nou coordinador defensiu, per tant no sabem si les necessitats que semblava tenir l'any passat podran ser les mateixes, potser té unes altres prioritats aquest entrenador que hi ha ara. De fet, es deia que potser la defensa no era tan fluixa, sinó que estava mal entrenada per Petin. I tercer, que hi ha molta feina d'off-season feta, encara que ara mateix no es noti, i és que tenim renovats a Kenny Clark i a Bakhtiari, que són peces claus, acabem de signar Aaron Jones, i per tant l'espina dorsal d'aquest equip, que té 1 o 2 anys més de vida per Rodgers per dur-nos a la Super Bowl, i que ens ha dut a 2 finals de conferència, es manté, i això penso que en el context actual és fonamental. Per tant, esperem pocs moviments de Packers. Si n'hi ha, seran barats o veterans i seran a la fase final de l'agència i el que es pugui agafar pel draft preveient que poca cosa hi ha que pugui entrar a jugar immediatament. I per definir les necessitats que té aquest equip, més concretament, jo diria que amb la frase amb la que tancàvem la temporada l'any passat, que és que ens vam quedar a un cornerback i a un receptor de la Super Bowl, doncs amb això m'agafo per ordenar una miqueta. Primer de tot, per mi el més important seria un cornerback, perquè Jair Alexander és un crack però està més sol que la una, i ja hi ha hagut altres cornerbacks com King que ja han demostrat que de moment no tenen nivell per portar l'equip al més amunt.
En segon lloc, la defensa de cursa s'ha de potenciar, o bé amb una altra línia defensiu que ajudi a Clark, o bé amb algun inside linebacker que treballi contra la cursa. I en tercer i quart lloc, que podrien estar al revés, doncs un receptor profund que doni més profunditat a les jugades trencades o les jugades de llardatge llarg i complementi així Davante Adams, perquè tenim 3 o 4 receptors prou acceptables, però que encara els hi falta una evolució. No sabem si ens en podem refiar o no encara de Lazard, de Valdez-Scalding, no ho sabem encara. I en quart lloc, la línia ofensiva, que la tenim prou bona, però s'ha de tenir present que Linsley, que és un dels millors centres que hi ha marxat, que Bakhtiari està lesionat, que no comença la temporada, per tant, caldria tenir algú amb experiència, algú amb taules ja a la NFL que pugui començar des del principi i donar un cop de mà als nous que s'estan acoplant en aquesta línia i ajudar els que ja hi ha, que ara ens falten. I doncs penso que aquestes són les 4 necessitats. Cornerback, defensa de carrera, un receptor profund, una amenaça llarga i línia ofensiva. Molt bé, espero que us hagi agradat. Sacs des de Mataró i una abraçada a tots, Sackers. Doncs moltes gràcies, Dani, per les teves paraules. Els Green Bay Packers elegeixen a la posició número 29. Cauen bastant avall. Coses interessants, doncs el cantoner, receptor i línia ofensiva. Nois, Jordi. Bé, jo el primer dic que molt bé el Dani, que ens ha deixat molt clar i... Per no saber-ne, bona anàlisi. No, però també és veritat que estem parlant d'un equip que el tenim tots molt present, tots tenim bastant clara la plantilla i les necessitats, però a més és que el Dani ho ha dit molt bé. Al final és una plantilla que està feta, que ha arribat a les 2 últimes finals de conferència, que han treballat bé perquè han mantingut el que és la base i bueno, és el que dius, no? Triant des del lloc 29, bueno, doncs és aquell puntet que a vegades te cau allò, aquella peça que perquè ja no necessites construir i doncs allò, no? Jo què sé, un Edward Heller de la vida, allò a la 29, que tal, bueno, doncs a veure què és, no? Tot suma quan l'equip ja el tens fet i això és el que hem de veure com Green Bay si acaba arribant al Super Bowl per aquests 2-3 anys que diu que li queden a Rodgers o no? Doncs jo crec que li queda una mica per arribar a la Super Bowl, perquè és el que dèiem ara mateix, crec que té un equip pitjor que el de l'any passat, després dels talls que ha fet i els jugadors que ha perdut. Molt bé, com deia el Dani, molt important cornerback, perquè el senyor King no pot tornar a jugar a una final de conferència on el van deixar en ridícul. El problema és que els cornerbacks rookies és mala peça. Sí, bueno, si són bons, el problema és que són molt irregulars. Però clar, Okuda no era bo i mira, saps? Ostres, aquí és el que dius, un Patrick Peterson, hòstia, ens hauria anat de puta mare. Sí, clar, però el cap no dona per tothom. Ja. Però, bueno, doncs això, jo crec que cornerback és molt necessari, linebacker molt necessari. Vam veure l'any passat que a la que els hi corrien els equips realment ho tenien molt difícil. Tampa Bay, que no corria ni a la seva iaia, va aconseguir córrer-los a Green Bay. Per tant, molt important, interior de la línia i linebackers per parar aquesta carrera. I després, doncs, aquests cornerbacks. I en atac, doncs, és el que diu, perquè jo crec que tant Lazard com Valdez-Scalding són receptors bastant similars, bastant profuns, i llavors, doncs, igual falta un altre tipus de receptor per ajudar a deslliurar a la gran estrella, a més enllà de Rodgers, claro, dels Packers. Corredors estan ben coberts i, bueno, i com comenta, les línies mai està de més anar fent retoquets i sobretot ara que parlàvem de centre, pues, que el senyor Hudson, els Raiders l'han tallat, doncs a Packers encaixaria bé, el problema torna a ser el cap. Carles, no sé si creus que agafaran un altre quarterback a la primera ronda. Esperem que no, esperem que et posi una mica de seny i intentin cobrir doncs, aquests espais que
que els hi falta? Com Jo veus crec que que els Packers? al final de la conferència es va veure el que estan dient els companys. O sigui, bàsicament és que no pot jugar al final de conferència, és el cornerback que està jugant. No sé qui no m'ha dit, però es va veure bastant clar. Alexander estava bastant solet, Brady va fer el que li va donar la gana i si a més tenia receptors ràpids, es va veure com Packers va patir, però de valent. L'altra cosa és que també els farà falta és que Rodgers tingui les ganes de tornar a arribar i no tornar a perdre. Perquè això, o sigui, va camí de fer el de Jim Kelly però als finals de conferència. I la veritat és que Rodgers no sé si li queda molt o poc, ho decidiran ell, perquè o sigui, aquest tipus de quarterbacks són ells els que ho van posar els tempos, però si haguessin d'agafar alguna cosa, són cornerbacks. Però és el que ha dit, o sigui, al draft agafar cornerbacks rookies, no ho sé, però bueno, és el que els hi fa falta. Doncs veurem a veure què agafaran doncs el proper draft els Green Bay Packers. Anem ara pel penúltim amb els Detroit Lions i doncs l'ambaixador que hem trobat és el Jorge Edu Fernández. A veure què ens diu dels Detroit Lions. NFL a sac. Hey, ¿qué pasa, NFL a sac? Pues nada, me dais 3 minutos para hablar de lo que pasa en la franquicia de Michigan, de los Detroit Lions. Pues nada, os comento un poco cómo veo a Lions de cara a las necesidades en el draft y en virtud de lo que están haciendo en esta free agency, ¿no? Desde Allen Park se transmiten movimientos orientados a una reconstrucción de 2-3 años, por lo tanto no hay unas necesidades perentorias en cuanto a dar cobertura con alto nivel, ¿no? Y sobre todo es lo que se viene viendo. Por empezar por el ataque, el puesto de QB tras el tsunami del trade de Matthew Stafford con Jared Goff y el recién firmado Tim Boyle de los Packers, pues está más que cubierta esa posición, ¿vale? Han cortado a Chase Daniel, por lo tanto, bueno, en fin, yo creo que está más que solamente y no creo que vayan a por un QB, salvo que toque uno de los 3 primeros o 4 primeros del draft y no creo que pase porque lo que se está vendiendo desde la franquicia es un trade down, por lo tanto esperamos que bajen puestos. El puesto de running back está cubierto con DeAndre Swift y el recién firmado de los Packers, Jamal Williams, unido a Kerryon Johnson, tampoco es una necesidad. Lo mismo sucede con el puesto de tight end, aunque se ha cortado a Jesse James. En Free Agency se ha firmado a Josh Hill, veterano de los Saints, y con lo cual con Hawkinson y Hunter Bryant, que ya teníamos, pues no tiene problemas, ¿no? Bueno, Hawkinson además nombrado como mejor tight end de la NFC, ¿no? Tampoco era hartamente complicado, pero bueno. El puesto de más necesidad en lo que es el ataque es el wide receiver, ¿no? Se pierde a Golladay y a Marvin Jones, Golladay recién firmado por los Giants, y lo sustituyen por Tyler Williams y veterano de los Oakland Raiders y ya por Rashad Perryman, ¿no? No tienen el nivel que tenían los anteriores, por lo tanto es muy probable que ataquen la posición de wide receiver en el draft. Y en el puesto de la línea ofensiva han cortado a Joe Dahl, que actuó algunas veces como center y otras muchas, la mayoría como guard, lo han cortado y por lo tanto yo entiendo que puede haber algún movimiento ahí, aún a pesar de todo tiene muy buenas piezas. Lions quizás es su mejor posición en el equipo de la OL, ¿no? En defensa, ahí sí que puedo ver yo algo de necesidad en la línea defensiva. Aún a pesar de haber perdido a Danny Shelton, se firmó en la free agency a Michael Brokers de los Rams. Es un pass rush interior, pero donde sí veo mayor necesidad es en el edge, ¿no? No hay una clase muy profunda, o al revés, más bien hay una clase profunda, pero no de gran calidad en lo que se refiere a la agresividad para llegar al quarterback, pero bueno, aún así van a atacar esa posición. Y la otra que yo creo que también van a ir a por ella es la de linebacker. Linebacker quizás es la posición estrella que más le falta a Lions, con Jamie Collins ya habiendo cortado a Jarrett Davis y a Christian Jones. Es una posición a cubrir. Ya en muchos mock drafts dan como que Aaron Glenn tiene ahí entre ceja y ceja a Micah Parsons, ¿no? Bueno, veremos lo que decide el coordinador defensivo
con la franquicia, ¿no? Pero bueno, veo ahí un agujero importante. Perdidos también otros slot corners y en la secundaria con cortes que se han producido como Coleman y Desmond Trufant, yo creo que pueden atacar la posición de slot corner. Es fácil que también la ataquen en el draft y es una necesidad de los Lions. Por supuesto, bueno, habiendo perdido, en este caso no renovado, a Matt Prater, el veterano kicker que siempre ha cumplido, bueno, se trajo a Bullock de los Bengals. Tampoco es que tenga un gran nivel y que de ese nivel que sí dio Matt Prater en estos últimos años. Y bueno, no creo que ataquen tanto esta posición como primaria, pero bueno, quién sabe. Y fundamentalmente, bueno, también yo creo que otra de las posiciones que pueden atacar es la posición de safety. Tracy Walker y Will Harris no son suficientes. Luego ya hay algunos cuya presencia es básicamente de adorno, como Iwewike o CJ Moore. Bueno, yo creo que sí van a atacar esta posición también. Al ser una franquicia que está en reconstrucción, yo entiendo que van a ir a por el best player available varias ocasiones, ¿no? Lo cual defiendo plenamente en este tipo de situación. Así que nada, un saludo. Doncs moltes gràcies, Jorge, per les teves paraules, pel teu anàlisi. Ha dit bastantes coses, però de manera resumida, parlant de la defensa, és la secundària on fa falta més reconstrucció, també a protector de línia, linebacker, i llavors, si parlem d'atac, una mica les armes en recepció. Carles, també no sé si domines massa els Lions, que de vegades és un equip que se'ns pot escapar una mica, que passa una mica sota el radar. Estàs d'acord amb ell, no? Que seguiries una mica la línia que ha dit de seguir el draft? Digues. Sobretot amb el tema Bullock deus estar molt d'acord, no? Lo de Bullock, quan l'altre dia vam sentir que era a Detroit, a més tinc un amic que és dels Detroit Lions i li enviem missatges i diu, escolta, felicitats, heu tret un bon kicker. Sí és veritat que els hi farà falta el tema de Galway, que s'hagi marxat a Giants. Però el que no s'ha parlat tampoc és que amb l'arribada de Goff, que per mi és un quarterback que no és del tot, també va arribar el que és el company Michael Brookers. Sí, va tenir un problema perquè quan va arribar Stanford a Rams va dir que havien millorat el nivell en aquesta posició i als 2 dies els Rams el van enviar directament amb Goff. I a l'AS i a la NFL surt com que ja s'està disculpant. És un d'aquests roces que a veure què faran. Goff per mi és un personatge amb poca personalitat, vagi a Rams, vagi a Lions o vagi als Packers. No és un quarterback que tingui xispa. I si a sobre li treuen els receptors que en principi podria treballar, ja veurem. Veurem a veure si Jared Goff i a veure aquesta setena posició que sortirà dels Detroit Lions. Hi ha moltes incògnites, sobretot en defensa, com hem dit, i veurem. Anem a per l'últim equip, si us sembla, pels Chicago Bears. Aquí no hem trobat ambaixador, teníem el Dimas, però anava molt liat. Així que, hem fet una miqueta de recerca, Jordi, sobre els Chicago Bears. Què podríem destacar o què podríem dir que els hi falta a Chicago? Vale, sí, així en principi el que podem fer és un petit repàs a l'agència lliure que han tingut, que ha estat una mica moguda a nivell de que els hi ha marxat Trubisky per anar a fer de suplent de Josh Allen. Pots dir Trubisky, però bueno. Sí, no sé. Bueno, ara com a veurem. Com a QB2, bueno, no està mal. Al final. Home, Dalton millora, Sí. Parle des de l'experiència de Bengals. Jo no sóc molt fan de Dalton, la veritat. No, tampoc. Ho dic amb ironia. Ja ho sé. No, que sí, que tinc clar que tu l'has patit força anys. Clar, és sorprenent, no?, que el moviment que hagin trobat, o sigui, la solució per ells és
fer fora Trubisky i quedar-se, no sé, no... Clar, al final estan en mans de Nagy, que tampoc... Saps? Són d'aquells equips que, ostres, amb la gran defensa que tenen i que van mantenint, no acaben de trencar, però clar, és que al final, si fins ara has fet, o sigui, el màxim que has tingut amb quarterback és això, i el teu moviment aquest any per millorar-ho és aquest, bueno, sí que és cert que sí que han aconseguit que es quedés Robinson, que això sí que em sembla força important, se'ls ja han resignat a Ifedi, els hi ha marxat Kyle Fuller, que jo crec que això sí que ho han de notar, a pesar de que han contractat a Trufant, que té nivell, però no el nivell de Fuller, i a més té problemes amb les lesions, amb la qual cosa crec que l'agència lliure és de regular cap avall. ¿vale? I llavors ja pròpiament les necessitats, doncs parlaríem de, jo crec, quasi que et diria que el right tackle, no? Perquè els hi ha marxat Massi i clar, al final és el que diem, necessiten línia. Cornerback, amb la marxa aquesta que diem de Fuller, jo crec que necessiten emplenar el forat tan gran que deixarà. No sé si dir-vos quarterback, perquè clar, en teoria, teòricament... Ja t'ho dic jo, si no ho dius tu ja t'ho dic jo. Quarterback i entrenador també, però ja sabem que això no arribarà. Sí, però la necessitat... un bombazo, Si Russell hagués acceptat les 3 primeres rondes i hagués anat a Chicago, ojito Chicago. El que hagués pogut ser. El que hagués pogut ser. I el que és. És que és un equip que, ostres, amb la defensa que ha tingut aquests últims anys, només que hagués funcionat una mica en atac, però bueno. Bueno, una mica això. I per acabar d'allò, doncs, bueno, a safety tenen allò com... I a receiver també, més enllà de... Perquè tenen a Robinson que s'ha quedat, però Miller parla que potser està així que si marxa, tal. Però, bueno, bàsicament aquestes són les necessitats que he vist sense tenir un gran coneixement de l'equip. Jo potser el punt positiu que hagués tret és que Robinson s'ha quedat dintre del desastre, bueno, del caos que és... Amb el tac i d'aquella manera, no? Que al final... Sí. Mig forçat. Bueno, no sé si voleu afegir alguna altra cosa. Si no, doncs anirem tancant el programa d'avui, que se'ns està fent una miqueta tard. Bueno, no? Doncs que jo anava a dir, Chicago, a veure, fins que no tinguin un entrenador com cal, doncs la veritat és que no crec que surtin d'aquesta dicotomia de faig playoff però em quedo fora a la primera i necessiten això, quarterback, entrenador, la defensa sí que és veritat que és una mica pitjor que l'any passat, però bueno, sent una gran defensa és el nivell que una miqueta més baix però seguint sent prou bo. Però, en canvi, l'atac, com deies, Jordi, necessiten més receptors perquè només Allen Robinson, a més, si tens Rodgers sí que serveix, però sense Rodgers necessitaràs més receptors i els corredors, sense deixar de ser horrorosos, no són el millor que hi ha. Així que, bueno, hi ha bastants aspectes a millorar i jo crec que aquí, sens dubte, el més urgent, però seria un nou entrenador. Doncs dit això, crec que és hora d'anar tancant el programa. Com havíem dit al principi, si hi ha algun dubte, alguna pregunta quan acabem el programa, doncs això, respondrem. Però bueno, ara és hora de tancar el programa de manera oficial. Carles, donar-te les gràcies per acceptar aquesta invitació, per estar aquesta estona amb nosaltres, xerrar una mica de futbol americà, analitzar una mica el teu equip i els altres. En definitiva, que tens les portes obertes com vulguis aquí a NFL a SAC. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I també, com sempre, saludarem i direm adeu als Sackers oficials, a l'Arnau, al Jordi. Molt bona nit, Jordi, Arnau. Que vagi bé, ens veiem a la propera aquí a NFL a SAC. Recordem que aquest diumenge tenim directe de Twitch. Personalment, seré l'encarregat de presentar
que ens toque, crec que safeties... ens centrarem bastant en la defensa. Ara no t'ho sé dir, però crec que era protector de línia. Safety, protector de línia i edge. I edge, exacte, correcte. Alea pressador. Exacte. Qui vulgui passar-se aquest cap de setmana, estarem aquí a Twitch, com sempre, i res, que ens podeu seguir a les xarxes socials, al grup de Telegram, ja ho vaig repetint, però em faig bastant pesat, però bueno, no està de més recordar que tenim un magnífic grup de Telegram per fer petar la xerrada. Dit això, ens veiem a la propera aquí, a NFL SAC. Que vagi molt bé, nois. Bona nit. Adéu. Talas a la Super Bowl. Adéu, Saquers. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. I no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC. Em sembla que no hi ha preguntes, no? Crec que no. Adéu-siau. Doncs que vagi molt bé, nois. Vinga, va.